mestre de cerimònies, que és en Sol. Abans, per començar, m'agradaria fer-vos una petita introducció a el que vindria a ser el hip-hop. Com bé ha dit, és un moviment, una cultura, que dintre d'aquest moviment que va ser el hip-hop hi ha aquests quatre elements, que serien el rap, que és la música rapejada, diguem, el breakdance, el ball, la pintura, que seria el graffiti, i els DJs, que seria la gent que punxa la música i diguem que les instrumentals i tal i qual. Com bé ha dit, perquè m'ho han recordat, bàsicament. Aquesta cultura es comença a veure a finals dels anys 70 en els barris més marginals de Nova York, Bronx, Brooklyn, Queensbridge, allà on una societat que se sent marginada, unes persones que se senten marginades, ningú els hi fa cas, pobres, no tenen on treballar, doncs abans de liar-lo qualsevol cosa, decideixen doncs fer música i protestar d'aquesta forma, no? A mitjans dels anys 80, 84, 85, aquest tipus de música, que vindria a ser el rap, comença a sonar a la ràdio. I aquí tenim com gent que m'agradaria ensenyar-vos abans de començar això, perquè són gent que realment han canviat aquesta cultura hip-hop. A finals dels anys 80, diguem que el grup que va revolucionar la cultura pop en general, que va ser N.W.A.s i tal, que les sigles ja són potents. N.W.A. significa Negres with Attitude, o sigui, negres amb actitud. Amb cançons com Fuck the Police, etc, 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 doncs ja van com revolucionar aquesta indústria, llocs els censuraven, tal i qual, però realment estaven dient el que estava passant als carrers. És poesia, una poesia moderna que realment no és com la poesia de fa uns quants anys, vull dir, és una poesia lliure que pots parlar sobre el que vulguis, i això, expressar els teus sentiments sense rebuscar-te unes paraules supercomplicades, i realment és això, és com una poesia moderna més adaptada als joves. A mi em costa molt escriure, o sigui, és una cosa que no em puc sentar i va, anem a escriure. És com, em tenen que passar coses i tinc que tenir rotllo vivències. Jo puc estar-me, és com, em puc estar 3 mesos sense escriure res, però perquè necessito viure, necessito sortir al carrer, necessito que em passin coses, veure pel·lícules, estar amb la meva xicota, tal i qual, i quan em pilla el rampell, diguem-ne, doncs, ostres, doncs tal, escriure. N'has parlat una mica aquí abans, però si haguéssim de parlar de l'art d'or del rap, és a dir, quan es va fer el millor rap de tota la història i tal, tu quines coses diries, quins punts claus diries? Si algú pogués començar a enterar-se o interessar-se per la història del rap, com ho faries, quins discos? Sí. Volen escoltar discos rotllo americans, però de bon neix el rap, tal i qual, jo els diria que comencessin a escoltar del 1990 fins al 1999 o el 2000. Perquè crec que és els 90, és l'època d'or d'Amèrica, i aquest home, de Chronic, va canviar el hip-hop amb les bases, amb tot, fent servir instruments de veritat, tal i qual. Tupac i Biggie també tenen discos molt bons, i Eminem. Digues, què feia? Què és això? Bueno, doncs, les PDA Terrades, o sigui, és molt simple, eh? No són dos animals matants, són dos raperos, dos persones que rapegen, que improvisen, per dir-ho més exacte, al moment, i reals ho posen una base de rap, i aquestes dues persones, que ja no serien persones, serien personatges, perquè entrem dintre d'un alter ego, diguem-ne. És interessant. És a dir, crees un
personatge i flors es prou. Exacte, és com si fos una obra de teatre. I res, doncs, s'ataquen, i sí, a veure, pot no caure un insult fàcil, però realment sempre es busquen aquest punt d'ingeni, aquestes frases més intel·ligents, més tal, i ens les anem responent, i bueno, hi ha un públic que, hi ha escrit a les rimes i després un jurat que quan s'acaba la batalla doncs vota el personatge que li ha agradat més. És a dir, la tècnica ho improvisa tot alhora o hi ha tècniques o com ho feu? A mi m'agradaria pensar que tothom improvisa, perquè si no sóc l'únic que està improvisant. Però sí, en plan, improvisem. Sí que, a veure, una tècnica. No és tècnica, és realment que tenim... tampoc presumiré d'això, però tenim com... coneixement del vocabulari, sabem què rima amb què, no? Perquè ja portem molts anys i sabem que silla rima amb meravella. I a partir d'això, com que ja sabem quines paraules rimen amb què, doncs a partir d'això ja estructurem la frase i ja fem que tot encaixi, diguem. Tengo miedo de no entrar en este juego que me coma el ego por dentro. Cierro los ojos y veo gente en conciertos levantando la mano. Están bien despiertos, pero tengo miedo porque este es mi segundo intento. Tengo miedo de que me cierren la puerta, de que no esté mi padre, de ver a mi madre muerta. Hoy en día la libertad que representa estar enjaulado 3 semanas, por fin es absenta, por fin se absenta esta sombra negra que me asombra y se refleja en esta alfombra tensa. Bombas igual a letras que me hacen llorar. Esto no recompensa, pero tengo miedo de abrir mi alma. Lo estoy haciendo, pero me cuesta mantener la calma. Solo malvas, Dios no te ampara, Jesús no te salva.